És la primera vegada que aquests jugadors poden entrenar-se després d'un dia de pluja. Això és possible gràcies a la nova gespa artificial que s'ha instal·lat al camp de futbol sala de l'Associació Deportiva Barón de Viver. Fins ara aquest club suspenia el 40% dels entrenaments cada temporada a causa de la humitat o de la pluja. Només així es podien evitar les relliscades. Si tenemos, por decir, 12 jornadas, se juega a las 12. Antiguamente con 12 jornadas jugabas 3, pero aquí a la chispea y hace cualquier historia se puede jugar perfectamente. L'Ajuntament ha pagat la instal·lació de la gespa artificial en total 30.000 euros. A més, aviat s'instal·laran unes proteccions en aquestes columnes metàl·liques per evitar que els jugadors puguin prendre mal en cas de donar-se un cop i s'envoltarà tot el recinte amb plaques de metacrilat. Como no tenemos campo de fútbol grande, esto es la única actividad que llevan los críos en este barrio, que es el fútbol. Es que no hay más. Si no somos nosotros los que estamos aquí con los críos no tienen nada. Y es que es lo único que hay en este barrio ahora mismo, el fútbol este. Y hemos luchado un poquito por el tema de críos y del barrio, ¿no? Actualment aquest club esportiu compta amb una cinquantena de jugadors d'entre 4 i 14 anys i té 5 equips de futbol sala que competeixen en les lligues escolars.